què hi ha? Hi ha la secció del Nou Món Digital amb el Carles Mateo. Justament la secció, el dia més friqui que hi ha a banda i banda. Benvingut, Carles, com estàs? Nuestro queridíssim català Irlanda. Molt content de sentir-vos, de nou. Nosaltres estem molt contentes. A veure la teva samarreta per començar a... Sí. Sisplau. No sé si el coneixereu. És el de La Transformers. Queralt, no? Que és... Jo no. La Queralt, no. Aquest senyor es diu Mazinger Z i és un robot que fa justícia i això és els dibuixos que veiem quan jo era petit. Perdó, però això també vull conocerlo. És de Transformers. No. No? El de Transformers va venir després. Ah, L'Optimus Prime va venir després. vale. Aquest, si et fixes, el Mazinger Z tira el puny. Sí. Torna, després. Sí, Molt bé. pega l'enemic i després torna. Sí. Molt bé. Carles, vas a tenir que veure més samarretes perquè d'aquí fins a que terminen la secció no No està volem permit. samarretes repetides. Totalment. Gràcies, Queralt. Ja n'he encarregat més. Molt bé. Carles, per avui, per arribar a l'actualitat, volia fer-te una proposta que és fer un ping-pong. Em sembla molt bé. Perquè normalment... Explica-m'ho millor. Perquè normalment ens obrim molt i ens dispersem en cada tema. Sí. Per això, justament, fem un ping-pong. La meva proposta és, jo vaig dir-te el títol i tu desenvolupes tota la Em notícia sembla molt bé. i després fem una altra, però amb una dinàmica més àgil per no... perquè justament avui volia parlar dels videojocs i mai arribem als videojocs perquè l'actualitat ens fa molt temps. És una llàstima. Comencem? Sí, comencem. Comencem amb Elon Musk, oi? Sí. Doncs Elon Musk ha estat notícia un altre cop perquè ha fet fora 200 treballadors que treballen bàsicament amb l'autopilot i ha tancat les oficines de San Mateo. No, les oficines tancades. Sí, ha tancat unes oficines, tenen bastantes oficines, però han tancat les de San Mateo i a part dels 200 treballadors que han fet fora, 350 els han transferit a altres oficines. La majoria d'aquestes posicions que han fet fora eren referents a el que es diu etiquetatge de la informació rebuda als clients, i és que els cotxes van enviar informació i llavors hi ha aquestes persones que ho cataloguen de cara que els cotxes treballin millor amb la circulació oberta. I ja a principis de juny, l'Elon Musk va enviar un email als treballadors dient que tenia un bad feeling, un super bad feeling, que no sé com prendre-m'ho això i que hi hauria acomiadaments. És que creu que hi haurà una recessió i es vol adelantar i fer fora un 10% dels treballadors. Es vol adelantar la situació i vol fer fora abans de la gent del que passi, no? Exacte, abans que hi hagi la recessió, que ell creu que passarà, doncs vol fer fora un 10% de la plantilla, de manera que l'empresa estigui sanejada econòmicament per poder passar la recessió. Bé, no puc dir masses coses aquí sense que em surti la passió, perquè no m'agrada mai quan fan fora a treballadors. Llavors... Totalment, Carles, i crec que és un bon exemple de la crisi que estem vivint arreu de tot el món, no només en alguns sectors com l'hem vist al turisme, sinó que també hi ha al rubre, a la secció de tecnologia i d'aquest tipus d'eines que també hi ha tal crisi. Sí, és una llàstima. Clar, hi ha hagut empreses que han tancat. La sort que tenim en la tecnologia és que ràpidament tothom queda recol·locat, o pràcticament tothom. Però són eines que en altres llocs hi ha més demanda. Sí, amb el tema de tecnologia hi ha moltíssima demanda, sí. I, de fet, moltes vegades hi ha una competència ferotge entre les empreses per fitxar els uns dels altres. Total. Sí. Inclús hi ha pactes d'algunes empreses de que no contracten gent que treballi pels altres i d'aquesta manera s'eviten. Sí. I ara sí, continuem amb l'actualitat i justament el teu tema, crec que el teu tema preferit, que és
als vehicles. Els vehicles, sí, Els cotxes. molt bé. Sí, sí, doncs aquí tenim diverses coses. La primera és també sobre SpaceX, que és una altra companyia d'Elon Musk, que és que la FCC, l'americana, la part americana que regula tot aquest tema, ha autoritzat a Starlink, que és l'empresa que proporciona internet per satèl·lit, a funcionar amb avions, trens, cotxes i fins i tot vaixells. I això és un tema que, bé, està molt bé perquè podràs anar amb el cotxe amb internet contínuament, amb vaixells també, que era un tema bastant deixat, i diversos avions. Però tenim molts temes de cotxes i m'agradaria parlar d'un en concret que em han posat els pèls de punta, que és que Uber ha publicat un informe, ara està publicant un informe bianual cada 2 anys, que cobreix 2 anys de període, i pels anys 2019 i 2020 va rebre 3.824 reports d'assalts sexuals o compartiments. Hem tingut alguna problemàtica amb internet amb el Carles. Sí, hem tingut una problemàtica, és això el que deia, no? Que Uber va rebre gairebé 3.800 reports sexuals o comportaments inapropiats. I justament és important destacar a l'anys perquè va ser 2019 i 2020. O sigui, estem parlant d'anys de pandèmia. Sí, un any de pandèmia i un any de pandèmia. Aquestes dades són dades de pandèmia. Sí, en anys de pandèmia van rebre 3.824, sí. 24 reports de sexual assault o comportament inapropiat, és molt greu. És gravíssim. És molt, molt greu. I què més va dir justament a aquest informe? Doncs, a més, bé, parla que hi ha hagut 101 persones mortes en accidents mentre anaven en un Uber, encara que la companyia diu que els màxims casos han sigut altres conductors, no ha sigut culpa del conductor d'Uber. I bé, durant el 2017 i el 2018, que no eren anys de pandèmia, els sexual assaults, els reports de sexual assaults van ser 5.981. És a dir, quasi 6.000. És a dir, que com bé deies, per mi... Sí, com bé has vist, jo crec que la companyia deia que han baixat, que s'esforcen molt en que no hi hagin problemes, però la veritat és que jo crec que si hi havia pandèmia i ningú podia circular, què m'esteu explicant? Clar. I, a més, si van reportar aquest tipus de situacions, jo crec que Uber, com qualsevol altra empresa, hauria de tenir un protocol. Sí, la veritat és que totes aquestes empreses intermediàries han tingut la idea de fer d'intermediàries i permetre connectar gent que té vehicle amb gent que vol utilitzar un vehicle, però la veritat és que és molt diferent d'una empresa que tens en plantilla, que saps qui són, que els coneixes o que fins i tot els pots demanar uns informes. Jo per treballar en empreses, a mi m'han demanat, jo he treballat en bancs, per exemple, i a mi m'han demanat informes policials de no tenir penals i no tenir cap mena de record criminal. No, sinó també és possible una situació de comportament inapropiat d'una persona que va a utilitzar el Uber com usuària i també hi ha casos. També hauria de tenir Uber un protocol per com actuar en aquest tipus de situacions. Una manera de prever o d'evitar aquest tipus de situacions. Molt interessant, la veritat, Carles, aquestes dades. Sí. En aquest sentit, hi ha una cosa molt interessant, que és que els vehicles equipin una càmera que filmi tant ho de dins com ho de fora, que això en podem parlar pensar parlar més tard, però que filmi ho de dins, perquè hi ha hagut casos, per exemple, de viatgers d'Uber que no han volgut pagar o que fins i tot han intentat mossegar el conductor. I això, en tenir la càmera, ho han pogut demostrar. Dius, mare de Déu.
Bàsicament posar una càmera per seguretat per si passés qualsevol altra cosa i això que dius, no tenir una càmera a dins del cotxe i una fora. A dins, sí. Molts taxis a Irlanda en tenen de càmera, que graven lo de dintre. I després la càmera fora... Exacte. I després la càmera fora es coneix com dashcam i és un tema que està molt bé, pot gravar cap endavant i pot gravar també el de darrere. I llavors està molt bé perquè si hi ha un accident pots demostrar que no ha sigut culpa teva i després moltes companyies d'assegurança et fan descompte si tens la dashcam. I bé, a Xina hi ha hagut casos increïbles, jo he vist vídeos de gravats amb dashcam d'un cotxe tranquil·lament circulant, està frenant el semàfor i venir un home corrents, un civil, un ciutadà corrents, saltar amb el cap contra el paraxocs, començar a donar-se cops de cap contra el paraxocs fins a trencar-lo, per poder dir a l'assegurança que l'havien atropellat i cobrar diners. Carles, saps el nom? Hi ha una pel·lícula argentina que va parlar justament d'això, que recomano veure, la veritat, que és molt interessant, que és Carancho. Carancho. Perquè justament el nom dels advocats que utilitzen aquest tipus de situacions per guanyar diner és Carancho. Llavors va relatar com les assegurances i els advocats van fer totes les seves maniobres. Sí, jocs bruts, sí, maniobres, sí. Exactament, per guanyar diners. Però justament no continuem perquè hi ha més informació de cotxes. Sí, hi ha una que m'ha agradat moltíssim i és que Cruise, que és una empresa de robotaxis, són taxis automàtics, és una companyia de General Motors i ara mateix està autoritzada per poder circular en alguns carrers dels Estats Units al vespre, doncs ha planificat la primera vaga de robots no planificada, diguem. Hi ha hagut una vaga de cotxes i el fet és que la seva flota de vehicles es va quedar aturada sense cap motiu i va col·lapsar molts carrers de San Francisco i durant hores aquests cotxes no arrencaven, van haver d'enviar tècnics a fer-los funcionar i encara no sap la companyia què va passar, però se'ls van quedar plantats tots aquests cotxes automàtics. I llavors cotxes que es van quedar aturats al mig de la carretera. Exacte. Podríem dir que podria haver hagut un problema mecànic, un problema tecnològic en aquest sentit. Bé, mecànic podria ser si afectés un cotxe o dos, però va afectar a tota la flota i llavors seria més aviat un problema tecnològic. Si bé s'ha reportat que no hi havia cap persona dins dels cotxes en aquest moment. Ninguna persona es va quedar tancada dins del taxi, segrestada dins del taxi. Seria molt graciós, la veritat. Seria sí. Sí, una mica preocupant també, però... Sí. També va haver un cas molt graciós relacionat amb aquests vehicles sense conductor automàtics, aquests taxis, no d'aquesta companyia, però és que també als Estats Units un policia va aturar un cotxe perquè no duia les llums, ja era un moment del vespre que ja convenia portar les llums i no les duia, i va aturar el vehicle, es va aturar el vehicle, i quan va anar a posar-li la multa al conductor, la sorpresa va ser que no hi havia conductor, que era un robocotxe d'aquests. I va ser molt graciós, no el va poder multar. Clar, què fas en aquestes circumstàncies? El que fas és multar la companyia. En aquest cas, no va saber a qui multar el policia perquè es va quedar tan completament en xoc. Exacte, que no va saber a qui poder multar, però va ser molt graciós. Sí, sí. La veritat que sí. Hi ha més informació de cotxes o ja podem... De cotxes estem. Vale. Podem fer el ping-pong, si vols. Tu tries cap a on anem ara. Si vols, anem cap als videojocs, però si no hi ha una altra aclaració abans... Bé, hi ha coses, hi ha una notícia que m'ha cridat molt l'atenció. Només el titular i clar que sí, perquè és divertida. Molt bé, sí. Doncs el príncep de Gal·les resulta que va acceptar un maletí amb 1 milió d'euros i bé, en total va acceptar 3 milions d'euros, que serien 2,58 milions de lliures en diferents moments, però un maletí amb aquest milió d'euros d'un magnat àrab. I bé, la Gràcia m'ha fet la foto a la portada del diari que explicava
que el pobre príncep Carles no tornarà a agafar mai un maletí amb milions i que era per un tema benèfic, que era per un tema de charity, aquests 3 milions d'euros que va rebre. I bé, m'ha sonat familiar. Jo com visc a una república, i m'alegro molt de viure en una república, no ens passen aquestes coses. Els reis i les monarquies, no?, van a tenir semblances arreu del món. Això mateix. Ara sí, amb aquesta notícia tanquem l'actualitat del món digital i anem cap a l'entreteniment dels videojocs, perquè, a més, aquesta secció ens agrada molt, també. M'alegro molt. Doncs bé, volia començar amb un tema, i és que tu em vas preguntar la setmana passada si Netflix posaria publicitat. Jo havia mirat les notícies de que ho havia desmentit la companyia, però resulta que entre que jo ho havia mirat i tu m'ho has fet la pregunta, sí que la companyia ha confirmat que faran un format més econòmic de subscripció amb publicitat, així que tenies molt ben posada la pregunta. Va trucar-me al CEO de Netflix para dir-me, Mariel, podem incorporar anuncis? Què et sembla, Mariel? Què et sembla? I jo vaig dir-li justament que si era de Rap Ràdio estava ok, que no havia cap problema. Sí. És un tema molt interessant per la plata i bé, doncs veurem més empreses que estan fent això. De moment Disney Plus i Netflix ja estan preparant per treure una subscripció així més barata amb anuncis. Molt bé. Llavors, la millor de les notícies que hi ha avui, crec jo, Sí, la de Netflix. Sí, n'hi ha una que per mi m'ha fet molta il·lusió, i és que Amazon Prime va estrenar divendres passat, 1 de juliol, la primera sèrie doblada i subtitulada al català d'Amazon Prime. Sí. Se celebra. Sí. I a més, el protagonista a mi m'encanta. Per tant... Quina és, Carles, sisplau? Sí, la sèrie es diu The Terminal List. No tinc ni idea com es diu a Catalunya, jo ho tinc en anglès. La llista final es diu en català. La llista final. Molt bé, gràcies. Doncs jo sí que confirmo que l'he pogut veure en català. De fet, és l'única cosa que he vist en català durant molts anys, és aquesta sèrie, per donar-li suport i perquè... I realment està molt ben doblada. Està ben doblada. Aquesta és la més important. Si està ben doblada, perquè hi ha situacions on el doblatge no és bo i la sèrie pot ser la millor i... Sí, Aquí partim de la base de que la gent diu que s'han de mirar les pel·lis en versió original, però en aquest cas, aquesta sèrie, mireu-la subtitulada i doblada en català, si us plau. Això és el missatge que hem de donar. Exacte. Sí, jo l'he estat veient en català i subtitulat en català fins que li he tret els subtítols perquè ja no calia, però ja ha sigut el capítol 2 o el 3, no sé. I la veritat és que està molt bé. És així d'intriga, d'acció. Em recorda una mica la pel·lícula de Bourne, la famosa Bourne, després el mito de Bourne, totes aquestes. I realment és molt interessant. Una mica drama, però enganxa molt. I haig de dir que l'actor, recolzant el que deia la Caral, si ha entès bé, és molt guapo, et diria. No sé si això... Chris Pratt, recordem, Jurassic World, ha fet Els Guardianes de la Galàxia, moltíssimes pel·lícules, més Los Guardianes de la Galàxia, que és de Marvel, que jo crec que és un dels mons més friquis que hi ha. És molt xula, aquesta, sí. Sí, jo totes les coses que fa ell me les miro. Per tant, aquesta la tenia pendent, encara no l'he pogut veure, però faré l'esforç i veuré Chris Pratt parlant català. Sí, la veritat és que té carisma, és un bon personatge i està molt bé aquesta sèrie. És de qualitat. Molt bé. Carles, sisplau, escull alguna informació més per tancar per avui, perquè no hi ha més temps del nou món digital, però tu vas a escollir quina va ser la informació amb la qual tanquem. Doncs vull escollir una notícia de ciència que m'ha agradat molt, i és que han aconseguit que un senyor que és paralític, posar-li uns sensors connectats a un ordinador, amb uns braços robòtics,
ha sigut capaç, amb els braços robòtics, ell mateix, d'alimentar-se, de tallar el menjar, de posar-se'l a la boca i menjar per si sol, només amb els impulsos que fa el seu cervell, traduïts per una intel·ligència artificial o un sistema expert, i llavors ha sigut capaç de controlar els braços robòtics i poder-se alimentar completament de manera autònoma. I és una notícia que m'ha agradat molt. He posat els enllaços també al blog. Jo m'he llegit l'article de la font original. Com sempre, compartirem al xat de Twitch el teu enllaç per veure tota la informació que hem parlat avui. I per tancar, faré una recomanació, sobretot a tu, Carles, però també a tota la gent que està escoltant, que és que ahir vaig començar a veure una nova sèrie de Netflix que el nom és El futuro de 3 punts suspensius, i justament cada capítol és el futuro de alguna cosa. Justament hi ha el futur dels esports, el futur de la mort, la vida després de la mort, i els ghosts, hi ha diverses... Els capítols són molt curts, de 20 minuts, i, Carles, la meva recomanació és a veure què et sembla aquesta sèrie, perquè m'agradaria parlar amb tu dels temes del que tracten. Fantàstic, sí, la miraré. Perfecte. Gràcies. Carles, bona setmana i ens veiem el dilluns que ve. Moltíssimes gràcies, com sempre, per compartir tota la informació del nou món digital. A vosaltres. Que passeu molt bona setmana. Igualment, fins la propera. Gràcies. Fins la propera. El Carles Mateo amb tota la informació justament del nou món digital des d'Irlanda.